Per anar al Puig de la Grava hem deixat el cotxe al pàrquing just abans de l'estany del Passet i hem tirat cap amunt, cap a l'estany de la Nos. Hem seguit tot l'estany de la Nos i un cop a la seva capçalera hem tirat cap a la Portella de la Grava i d'aquí fins al cim. Per baixar, per fer-ho una mica diferent, ens hem acostat una mica a la base del castell de l'Isar i després ja hem seguit una altra vegada pel mateix camí per on hem pujat. Des del pàrquing on hem deixat el cotxe, a la capçalera de l'estany del Passet, de seguida hem enfilat força cap amunt a buscar el GR que ve de Porter i va fins a l'estany de la Nos. De seguida hem deixat a baix allà al pàrquing i a l'estany del Passet i seguim cap amunt. Estem ben sols. I abandonats. Al fons de la vall podem veure els pics de Fontfreda. Perquè li deia la Carme, Carme, que et sento. Anem seguint tota la vall i a la nostra dreta tenim tota la carena dels Colls Roigs. Som a finals de juliol i tot està força florit. Ja som a l'estany de la Nos. Aquí deixarem el camí que va a la Portella de la Nos i nosaltres ens dirigirem a la Portella de la Grava, al fons de tot de la vall. A partir d'aquí ja podem començar a veure el Puig de la Grava, allà al fons de tot. Per aquí baix ve la Carme i allà més al fons veiem en Xavier i el Salvador. Aquí tenim el Carlit i aquest altre és el castell de l'Isar. Aquí veiem en Xavier, evidentment està en plena forma. Avui hauran sigut a vora de 22 quilòmetres i hi ha algú més de 1.000 metres de desnivell. Ja som al Puig de la Grava, 2.670 metres. Aquesta és la fita del cim i al darrere seu hi ha el Puig Pedrós de la Nos i el Coma d'Or. Ja hi som, tots cinc al cim. La Carme, la Montse, el Salvador, el Xavier i jo mateix. I aquí veiem la coma de la Grava, que és per on haguéssim hagut de pujar al Pic de la Grava si haguéssim vingut des de les Bulloses. Aquí el Pic de l'Oriol. I en aquest... I en aquesta foto de 360 graus des del cim podem veure la magnífica vista en el dia d'avui. Aquí tenim el Carlit, una mica més avall es veu el castell de l'Isar, a l'estany de la Nos
i al darrere seu el Puig Pedrós, el Comador, aquí el Pic de Basinelles, al fons de tot a l'Oriol, més enllà tenim el Pic de l'Estany Faurí i l'Esquena d'Asa, i aquí les Piques Roges. L'Estany de la Nós i el Puig Pedrós, i les boires que avancen de pressa de pressa.